Bones tardes, bona gent. Avui és un dia especial perquè fem la presentació de Sis Mirades en el COIBA, el Col·legi d'Infermers i Infermeres de les Illes Balears, al seu edifici, a la seva seu, i res, presentant 20 fotos, 6 fotògrafs, per això se diu Sis Mirades, i res, anem d'estrena de gala, Cercant Bubotes, i res, m'ha encantat tot. Bé, com us deia, som 6 fotògrafs, n'hi ha 5 que presentant 3 obres cada un, fem una sèrie de 3, i després en Toni Oliver, que s'ha col·legiat, en presenta 5, i res, ara d'aquí un rato vos lo mostraré perquè encara no és hora d'entrar. Estic fent temps, com sempre faig prest. El que present ja en aquesta és de blaus i núvols. De blaus i núvols són 3 fotografies en mar blava. És molt graciós perquè, no sé, ja saps de tant sentir castanyetes quan gravàvem el vídeo en la llum, perquè la pallessa que toca les castanyetes serà en llum, no serà en llum, perquè abans de llum. Sentint les castanyetes, escoltàvem el fill, però no podíem fer callar. Però bé, ja vaig cantant i tot, moltes gràcies per Polimons, la Cristina, per tots els problemes que ha hagut. I res, avui us un fòlogues de Cercant Bubotes. Cercant Bubotes va sorgir una sortida, el que es van fer els fotògrafs nocturns, fer sortides nocturnes, en companyia, a xerrar, i tant en com en Joan van dir una exposició i com muntar una exposició, com fer una exposició, per muntar una exposició. I com que el mòbil era fart, que era sort d'anar amb el mòbil, van dir que algo més aquí, doncs Bubotes, no Cercant Bubotes. Com va sorgir el nom i com va sorgir aquesta exposició de Sis Mirades, per tant, 6 fotògrafs ens van invitar per fer aquesta exposició i donar les seves vistes del que és Silla. Després hem parlat amb fotògrafs, hi ha hagut exposicions per començar com a fotògrafs, per l'experiència sempre de Sis Mirades i res, un poc això. No té res més a dir, si qualcú fotògraf vol entrar a explicar la seva sèrie o el que sigui, pues ho pugui. Jo soc una sèrie, cels i núvols i ja està, no he d'explicar res més. Si qualcú vol passar.